Deltebre disposarà aquest estiu d'un miler de places noves d'aparcament regulat per a atendre la demanda del sector turístic i evitar els problemes de massificació de vehicles que es van viure per Setmana Santa i també l'estiu passat. L'Ajuntament habilitarà un nou aparcament a la platja de la Marquesa i el camí del Fangar de 8.700 metres quadrats i 400 places i un altre aparcament de 7.000 metres quadrats per a 250 vehicles a la platja de la Bassa de l'Arena. A més, també es disposarà del centenar de places per a autocaravanes del Parc Fluvial, que es dotarà de serveis amb un punt d'intercanvi d'aigües i accés wifi. Estes tres zones estaran regulades per una nova tarificació anomenada Zona Groga i que permetrà estacionar 4 hores al preu de 5 euros i la tarifa per un dia sencer serà de 8 euros. L'Ajuntament també habilitarà una zona verda al passeig de Riumar per a controlar l'aparcament i amb la tarificació de la zona blava. Fan aquestes 1.000 places regulades per al sector turístic que en preus molt simbòlics permetran no només amortitzar la inversió, sinó també regular i controlar tota l'afluència turística que tenim, no? En un territori emergent que fa, pues, vam veure la Setmana Santa i vam veure l'estiu passat, pues, que era necessari, no, regular-ho. L'Ajuntament de Deltebre ha explicat que els veïns del municipi quedaran exempts del pagament d'aquestes noves zones d'aparcament regulat. La inversió prevista en l'arranjament dels dos nous pàrquings serà de 220.000 euros i la previsió és que puguen estar operatius al mes de juliol. Per aconseguir espais a l'àmbit de les platges és molt complicat, perquè el que no són espais del parc natural o protegits són de costes o són de propietaris privats, però que l'Ajuntament no té propietats a lo que és la línia de costa. Per tant, per això hem tingut que arribar a dos convenis amb propietaris privats i hem tingut que demanar autorització a costes, que esperem que arribi abans del juliol per a poder fer aquestes obres d'actuació que us estem explicant. Pel que fa a la zona d'autocaravanes del Parc Fluvial, el govern municipal ha insistit que es tracta d'un aparcament provisional a l'espera que amb el nou POUM es puga destinar una zona definitiva per a l'aparcament d'autocaravanes al municipi.